La tercera edició del Global Esports Forum Barcelona reunirà un panell excepcional d'experts i líders d'opinió del món de l'esport. Del 9 al 11 de març del 2011 a Barcelona, esportistes, patrocinadors, polítics, federacions esportives internacionals i personalitats de tot el món aprendran, compartiran i contribuiran al futur de l'esport i de la societat. Esport. What's next? Registra't ara a www.globalesportsforum.org.